La primera història em va passar a mi una nit de festa que vaig conèixer el Max. Aquesta obra no té un final. I no té un final perquè aquestes històries passen. I mentre segueixin passant, n'haurem de seguir parlant i acompanyant-nos. Així que li faig la cobra, m'aparto i respiro. Bonita, me gusta, me siento cómoda, pero hay control de mi parte, sobre todo. Sí, no t'ho volia dir, però els teus col·legues m'han contractat per fer d'animadora al teu aniversari. És broma, Que és broma, que no t'ho creguis. I tu què vas pensar en aquest moment? I en aquell moment jo pensava que ell seria una bona persona, que... David, per favor, que no ho veus? És que la Marta no em contesta. Crec que m'ha bloquejat. Deixa-la estar. Sí, ja, però per què no em parla? M'ho estàs preguntant de veritat? Sí. Li va passar a una amiga meva, a la Marta. I em va explicar que la nit abans havia patit una agressió sexual. Aleshores veig que ell tanca els ulls. M'acosto, jo tanco els ulls, s'acosta, ens acostem. El sexe està bé, no? Vull dir que follar és increïble, no? Bé, a mi m'ho sembla. Y yo con el tiempo me di cuenta que ese comentario que hice no estaba bien. És com una sensació que puja, i sí! Però no sempre és així.